Villena és la capital de la comarca de l'Alt Vinalopó, al nord-oest de la ciutat d'Alacant. Limita al nord amb la província de València, a l'oest amb Albacete i al sud-oest amb la regió de Múrcia. El seu terme municipal és el segon en superfície de la província d'Alacant, amb 345 quilòmetres quadrats. Es troba a 504 metres sobre el nivell de la mar i compta amb 34.163 habitants. La seva localització li atorga característiques molt particulars. Des de temps històrics, ha sigut un territori fronterer i d'encreuament de camins. Tot i distar a penes 60 quilòmetres de la ciutat d'Alacant, presenta un clima molt diferent. El relleu la deixa confinada, la deixa un poc aïllada cap a l'interior i presenta característiques més pròpies de la meseta que pot ser de la zona litoral de la Comunitat Valenciana. Podem parlar, per tant, d'un clima mediterrani continentalitzat. El mes més calorós és el mes d'agost, amb 24 graus de temperatura mitjana. El mes més fresc és el mes de gener, amb 6 graus de mitjana. La precipitació difícilment supera els 300 litres per metre quadrat de l'any i hem de destacar algunes dades històriques. Temperatures extremes de Villena el 17 de gener de l'any 1957 arribaren a 24 graus per davall de zero de temperatura mínima i la temperatura més alta es va registrar el 10 d'agost de l'any 2012 amb 45,1 grau de temperatura màxima. Del paisatge de Villena destaca per damunt de tot el Castell de la Talaia, declarat bé d'interès cultural i monument nacional. Presenta 2 línies de muralla i en la part interna es troba la Torre de l'Homenatge, de planta quadrada i 2 cossos. També destaquen les bòvedes almohades de les cobertes per ser de les més antigues d'Espanya, junt a les del castell de Biar. Va ser el califa Yusuf al-Mansur qui va decidir construir-lo amb finalitat defensiva per tal d'intentar controlar i aturar les tropes cristianes. No obstant, la major part del castell va ser construït els segles XIV i XV. El centre històric de Villena s'extén al voltant del castell, on trobem els principals edificis i monuments de la ciutat. Fou declarat conjunt històric artístic l'any 1968. Un dels edificis més emblemàtics de Villena pot ser siga el Teatre Chapí, dedicat al reconegut compositor de sarsuela Ruperto Chapí. Va ser inaugurat en 1925 i reobert al públic l'abril de 1999. En 1947 es va inaugurar una estàtua en el seu honor, obra de l'escultor Antonio Navarro Santa Fe. El Museu Arqueològic José María Soler és parada obligatòria per al visitant. Documenta l'ocupació humana de la comarca des de fa més de 50.000 anys. El tresor de Villena és el seu principal reclam, amb més de 10 quilos d'or i 600 grams de plata. La Serra de Salines és el principal relleu de la zona amb el cim de la capilla de 1.123 metres d'alçada. L'economia de Villena va ser eminentment agrícola fins l'èxode rural dels anys 60 del segle passat, sent el secà qui predominava el paisatge. Cereals, oliveres, la vinya i els fruiters de secà eren els principals cultius. No obstant, la indústria de Villena també ha tingut i té molt de pes en la seva economia. Des de l'Equador del segle passat, el calcer ha sigut un sector bàsic. En primera instància, espardenyes fetes d'espart i llute i, amb el pas del temps, va guanyar pes el calçat per als més menuts. Junt al calcer, la indústria del moble, el tèxtil i la construcció foren fonamentals en el creixement demogràfic de Villena en les acaballes del segle XX, però també és cert que han sigut els sectors que més han notat la crisi. En l'actualitat, Villena continua sent el centre econòmic de la comarca on els servicis són el seu pilar fonamental. De fet, el turisme és un dels principals atractius de Villena. En 2006 fou declarat municipi turístic per la Generalitat Valenciana i en 2010 es va inaugurar un centre de recepció de visitants front al Castell de la Talaia. La recta final de l'estiu és un dels moments més esperats pels villeners i villeneres perquè entre el 4 i el 9 de setembre celebren les festes de moros i cristians en honor de la seua patrona, la Virgen de les Virtudes. Uns dies on la música, el color i la festa
inunden la població i conviden al visitant a afegir-se a les 14 comparses que reten homenatge a la Morenica.